Bon dia a tothom, des dels que esteu aquí, els que esteu a la Seu d'Urgell, sembla, no? Sí, passa més fred segurament. Segurament, no? Salutacions a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies en primer lloc a l'Escola d'Administració Pública, al seu director, per la invitació a participar en aquesta jornada. I aprofito per desitjar-li doncs, molts èxits, una felicitació i molts èxits en la tasca de direcció d'aquesta escola que continua sent un referent en la formació i, dels servidors públics i de la difusió, el coneixement de totes les ciències que estan al voltant de l'administració, jurídiques, no jurídiques, i transmissió del coneixement. Enhorabona i molts d'èxits. Moltes gràcies també a la presentació que em fa Gabriel Capilla i merescuda, però va bé perquè així em dona peu per dir el que jo penso, i és que l'administració pública de Catalunya està farcida de servidors públics de la qualitat, de la competència, de la generositat, de la lleialtat, com Gabriel Capilla, que aquí el tenim. De manera que és l'ocasió que m'ha donat per poder tornar a la pilota. Vinga. I així és, i per mi ha estat un honor i una satisfacció treballar amb ell, o estic treballant i treballar també en el Consell Jurídic Assessora, i ho puc atestiguar. Bé, anem al plantejament general. M'han demanat que faci un plantejament general de les dues lleis, la 39 i la 40-2015. Jo em referiré, per tant, a uns principis generals, un plantejament general que ens permeti tenir criteris interpretatius, no només el coneixement minut detallat de la reforma de l'article tal, l'article qual, això tota la jornada s'hi podrà entrar, sinó veure a què obeeix aquesta activitat normativa que s'ha plasmat en aquestes lleis, quines orígens té, quines fonamentacions té i si podem deduir-ne o inferir-ne alguns criteris ideològics, criteris de plantejaments polítics que ens doni una pista sobre com s'entén l'administració pública en aquestes dues noves lleis. L'origen de la reforma clarament ve de la coneguda operació de reforma administrativa, l'anomenada Comissió Cora, la Comissió sobre Reformes Administratives, Comissió Cora, que s'estableix en el govern de l'Estat, que realitza un informe i unes propostes de reformes administratives que es presenten a Brussel·les, i que és el compromís que fa el govern per obtenir el finançament europeu i la comprensió de la troika respecte a la crítica situació de deute públic i financera espanyola. Heu de fer els deures i el govern presenta un llistat de reformes que creia que havia de fer. Això és la Cora, que se cita expressament en els preàmbuls de les dues lleis, Comissió per a la Reforma Administrativa, i que respon també a uns impulsos de la OCDE, que fa un informe sobre la reforma administrativa en Espanya, també s'hi fa referència en els preàmbuls de les dues lleis, en aquest informe de l'OCDE, i apareix clarament en aquests documents doncs, el compromís, la necessitat del compromís de que s'ha de portar a terme una reforma del sector públic espanyol, que satisfaci diverses necessitats, necessitats regulatòries, necessitats de facilitar l'activitat empresarial, necessitats de simplificació administrativa, necessitats de clarificació normativa, que són els arguments que es fan servir amb major o menor contundència, en tots aquests documents que estan en la base, en la justificació de les reformes. En algun d'ells, inclús, es fa una referència en l'informe de l'OCDE, es fa referència amb una necessitat, diu, és necessari involucrar els ciutadans, diu, per recuperar la confiança en el govern. S'explicita així, i es pensa que a través de les reformes legislatives
concretament doncs, de donar-los major participació als ciutadans en l'elaboració dels reglaments, ja se'n parlarà la senyora Araguàs més endavant, recuperar confiança en els governs. Per tant, necessitats econòmiques, necessitats d'agilitzar l'actuació administrativa, però també una necessitat més profunda de dignificació de la política, de recuperar la credibilitat que s'entén s'està perdent. Bé, i això, amb això, explícitament es diu així, es pretén que amb aquestes lleis es pugui contribuir amb aquestes objectius. I han, això, si això és l'origen, mirem si hi ha alguns criteris de fons, alguns plantejaments o algunes guies orientadores que expliquen les reformes que s'han portat a terme. Jo crec que, en primer lloc, hem de dir que no es tracta en conjunt de dues noves lleis, d'una activitat legislativa ex novo, sobretot pel que fa a la llei 39-2015, es tracta d'una reforma de la llei 30-92. Una reforma amb certa entitat, però no hi ha un gran canvi, en principi, d'orientació sobre la concepció de l'administració, almenys no s'explicita així, s'ha de millorar, s'ha de tal, però és una reforma de 30-92, bàsicament. I la llei 40 doncs, és també bàsicament una reforma de l'OFAGE. Després s'afegeixen, es treuen coses, es canvien de lloc, es passen matèries d'una llei a l'altra, etc. Però plantegem-nos com unes reformes administratives, no com la nova legislació que comença de zero en la matèria de procediment i de règim jurídic. En aquestes reformes, quines preocupacions poden haver influït per portar-les a terme? A banda de el que ja he assenyalat al començament pel seu origen. Bé, d'una banda, jo crec que hi ha una preocupació de caràcter sistemàtic, ordenador, d'endreçar l'ordenament jurídic, de portar a terme una certa codificació de normes, de matèries, una simplificació normativa. Tot això també es trasllueix amb el pla de reformes administratives aprovada pel govern de l'Estat, amb aquest informe CORA, de que ha d'haver-hi una condensació de normes. Hi ha un projecte d'elaborar, i s'ha portat a terme en bona part, 17 textos refosos que es van publicar a finals de la legislatura. Doncs això s'ha fet, l'EBEP, Trànsit, Esport, Comissió Nacional de Mercat de Valors, etc. Urbanisme, etc. Una tasca, hi ha una mentalitat de tasca codificadora, simplificadora de l'ordenament, sistematitzadora. Ho trobem en el preàmbul de la llei de règim jurídic del sector públic, ho trobem explicitat. Hi ha una profusió de lleis, hi ha reales decretos, de més disposicions normatives d'inferior rang, també una terminologia una miqueta. Tot això han completat la columna vertebral del dret administratiu, com vulguem dir, és una columna vertebral una miqueta disgregada, lleis, reales decretos, s'ha de donar una sistemàtica amb aquesta normativa. Això és una preocupació, jo no dic que sigui real justificada, és el que s'explicita o el que s'infereix de la proposta del govern. I aleshores, expressament, es fa referència a que l'informe CORA de reformes administratives preveu l'elaboració de dues lleis diferents, una llei de procediment comú per totes les administracions públiques que reguli les relacions de les administracions amb els ciutadans. Hi ha aquesta distinció. Relacions ad extra, llei de procediment. I una altra matèria, entén l'informe de reforma administrativa, la CORA, una altra matèria és la regulació, diu, ad intra, interna, l'organització de la pròpia administració pública. Això, llei de règim jurídic del sector públic. Aquesta seria una justificació sistemàtica. Després, immediatament, veurem com això porta molts problemes. Perquè, efectivament, el primer que es posa de manifest en aquestes dues lleis és que aquesta preocupació sistemàtica es trenca radicalment quan trobem una distinció en la qual la matèria de la regulació substantiva
material de dos grans elements fonamentals del règim jurídic administratiu, com són la potestat sancionadora i la responsabilitat patrimonial, aquestes dues grans matèries que estan a la 3092 i que havien estat al seu dia la llei de procediment administratiu l'any 57, etc. Doncs, aquestes matèries deixen d'estar a la llei de procediment, passen a la llei de règim jurídic. I justifica dient això és matèria substantiva, no és matèria procedimental, i per tant ha d'estar fora. Tot això fruit d'una mala comprensió de l'informe dictamen del Consell d'Estat sobre els avantprojectes de llei, que l'únic que va dir és que no es podia considerar que era matèria procediment administratiu comú el règim de responsabilitat o règim sancionador. Va dir, això no és matèria procediment administratiu comú. Volguem dir, dongui-li un altre nom amb aquesta llei i fonamenti-ho amb un altre títol competencial. I el govern, en lloc de fer això, va dir, ah, no és procediment administratiu comú, doncs ho trec i ho poso a l'altra llei, a la llei de règim del sector públic. No m'estic d'assenyalar o de recordar quins són els termes del dictamen del Consell d'Estat sobre aquests projectes de llei, sobre el projecte de llei de procediment administratiu comú. En definitiva, l'enfoque que inspira la reforma proyectada, patatín patatam, supone una quiebra del esquema hasta ahora seguido en el derecho administrativo, genera una fractura del tratamiento sistemático tradicionalmente recibido, tal ruptura, lejos de servir al fin de clarificación, introduce una notable confusión, planteando una serie de inconvenientes que evidencian la rigidez del esquema seguido, su insuficiencia, tales defectos, tal. Perdoneu. És difícil concentrar en un sol paràgraf tantes i profundes objeccions crítiques del Consell d'Estat, d'un òrgan de la categoria i del nivell del Consell d'Estat, sobre projectes normatius del propi govern. Tinguem un compte. Per tant, d'entrada, alguna cosa no rutlla en aquestes reformes plantejades. Quiebra absoluta dels criteris que asseguren una intel·ligibilitat del dret administratiu. Bé, això, per tant, primera idea que podia haver-hi, sistematitzadora, ordenadora, codificadora, etcètera, doncs, fa aigües. És cert que sí que s'ha produït aquesta finalitat en uns certs aspectes. S'eleva a rang legal el que fins ara són normes reglamentàries, quan regula el procediment sancionador o el procediment de responsabilitat patrimonial. Se li dona rang legal, ja ens en parlarà la senyora París, amb la intenció oculta o no de dir si estan en la llei i és procediment comú, les comunitats autònomes podran tocar-ho menys. Explicacions una mica infantils, però s'eleva de rang legal això. I és cert que, efectivament, es codifica una part del procediment, també se'ns en parlarà avui, a l'incorporar el procediment electrònic dintre del procediment administratiu. Això és cert que és una necessitat radical, n'ha parlat el senyor Capilla també al començament, les necessitats electròniques s'han de veure com la normalitat en l'actuació administrativa i això és el que efectivament porta a terme la llei. Per tant, d'aquest punt de vista sí que és cert que aconsegueix una certa sistematització, unificació de la regulació d'aquestes qüestions. Segon interès, després d'aquest primer sistematitzador o ordenador, segon criteri que es podria pensar que ha mogut el legislador o el govern a promoure aquestes lleis. Es podria parlar d'un cert interès o escrúpol per cobrir buits normatius que afectarien hipotèticament a l'estructura de l'ordenament. Horror vacui, l'horror al buit. Hi ha coses que no estan regulades, hi ha matèries que no estan regulades que s'han de regular. En tota la memòria d'avaluació d'impacte normatiu que precedeix la tramitació, etc., es fa referència a un tema que a mi m'ha sorprès molt. I ve des del començament. S'ha de garantir el principi constitucional de participació dels ciutadans en l'elaboració de les disposicions que els afecten de l'article 105A de la Constitució. S'ha de garantir aquest principi
en relació a l'article 149.1.1 de la Constitució, correspon a l'Estat garantir l'exercici dels drets fonamentals amb condicions d'igualtat per tots els espanyols. Aleshores, se n'adonen, el govern se n'adona, que la regulació de la participació en el procediment normatiu de tota la vida i confirmat pel Tribunal Constitucional no és procediment comú, no forma part del procediment administratiu comú. El procediment normatiu reglamentari és un procediment especial. El Tribunal Constitucional va dir això és matèria que pot ser regulada per les comunitats autònomes i, de fet, totes les comunitats autònomes han regulat aquesta matèria. Des de la vella llei 1389 a Catalunya fins a la 26-2010 i totes les altres comunitats autònomes tenen una llei del govern o llei de govern i administració en què es garanteix la participació ciutadana en l'elaboració de les disposicions generals. No hi ha buit normatiu. El que hi ha és un atac de gelos, de que ho han regulat els altres i no ho ha regulat l'Estat. Disculpeu l'expressió. Però és així, buit normatiu no hi és. Diu, s'ha de garantir, està garantit materialment el principi del 105 de la Constitució de participació en l'elaboració de disposicions generals. Però això es fa i es diu expressament, en tota la documentació que precedeix, que acompanya la llei. I el Consell d'Estat així us ho va dir, literalment, correspon a cada administració territorial dotada de potestat legislativa donar compliment a la reserva de llei que hi ha a l'article 105A, la llei regularà la participació de los ciudadanos, etc. Correspon a les administracions territorials on de fet. Això va fer que hi haguessin alguns canvis de darrera hora en els textos normatius en tramitació. Després, un altre eventual buit horror vacui que tenia plantejat l'Estat feia referència a una qüestió que s'ha l'hem comentat molt els darrers anys en l'àmbit de l'administració pública, l'ausència d'una LOFAGE que s'apliqués a totes les comunitats autònomes. És a dir, a una llei d'organització i funcionament general per totes les comunitats autònomes. La LOFAGE és per l'Estat, però la regulació de l'estructura del sector públic de manera uniforme no existeix. Les categories d'entitats públiques, nosaltres ho tenim en el dret autonòmic, entre altres a l'Estatut de l'Empresa Pública, per exemple, i no tenim una LOFAGE pròpia, n'hem parlat molt en legislatures anteriors, si s'havia de fer, si no s'havia de fer, etc. L'Estat diu, hem d'unificar, hem de tenir una estructura homogènia dels tipus d'entitats que configuren el sector públic. I aleshores és quan, amb la llei de règim jurídic del sector públic, la 40-2015, doncs el que fa és tipificar tots els ens que configuren el sector públic, les que són administracions, els que no ho són, aprofita per suprimir algunes categories, les agències, que havien tingut tant predicament, ara se suprimeixen les agències, i incorpora una, diguem-ho així, una categorització que ja havia volgut fer i ja havia fet l'Estat en relació a l'administració local. Amb la reforma de la llei de bases de règim local, ja es va fer l'any 2003, la llei de modernització del govern local, i en aquell moment ja va remetre's la llei de règim local a la LOFAGE, a la llei estatal, per dir quines són les categories d'entitats públiques, organismes autònoms, entitats empresarials, si poden haver-hi fundacions del sector públic, etc. Es remet per totes aquestes categories a la LOFAGE. Doncs ara pretén fer-ho també per la resta d'administracions, pel conjunt d'administracions públiques. En principi, això no mereix una valoració negativa, la intenció de clarificar quins són els subjectes que actuen a l'ordenament. Hi ha persones públiques, persones privades. La legislació civil és molt clara. Hi ha la persona física i persones jurídiques, les associacions, les fundacions, les societats civils. Sabem quines categories, les cooperatives, societats mercantils, quines categories de subjectes tenim relacions jurídiques en el món. Bé, doncs s'intenta fer alguna cosa semblant en l'àmbit de l'administració pública. Bé, pot ser un intent correcte
I de tot això es desprèn un concepte que ara jo crec que ja agafa, doncs agafa un, diguem-ho així, contundència, un concepte que l'hem manejat amb diversos criteris moltes vegades, però que ara ja s'estableix, que és el concepte de sector públic. Fins ara l'havíem aplicat últimament a la legislació de contractes. Contractes del sector públic, perquè ja no tot és administració, hi ha entitats que no són administració, però els apliquem la legislació de contractes, sector públic. Ara hi ha aquest concepte de sector públic que engloba administracions públiques i altres entitats públiques o dependents de les administracions públiques, queden englobades organitzativament dintre d'aquest concepte de sector públic. Tot això pretenent que amb això ens ajustem també a les exigències comunitàries europees en els reglaments del servei del Sistema Europeu de Comptes, en aquest cas en el SEC 10, i que per tant quedi ben delimitat quan hi ha despesa pública, quan computa efectes de deute públic, etc. Per tant, també aquí hi ha aquesta música d'Europa que està darrere vigilant que les reformes administratives compleixin amb les finalitats proposades per la pròpia, les pròpies institucions europees. Un altre element o criteri orientador que ja l'he assenyalat abans però que ara doncs, potser insisteixo un moment, clarament és el de voler integrar de manera ordinària l'administració electrònica en l'administració ordinària general, no només procediments sinó com a drets dels ciutadans, drets dels ciutadans a comunicar-se electrònicament, com a principi general de les relacions entre administracions públiques. L'administració electrònica no està només a la llei de procediment, a la 39, sinó també a la 40. Com a principi general, l'article 3.2 ja ens diu, les administracions entre elles es relacionen electrònicament. I la llei 39 ens declara els drets dels ciutadans, article 13, article 14, a intervenir en aquestes relacions amb plantejaments novedors. Això, com deia, se n'ocuparà més profundament la intervenció del senyor Urios. I després hi ha uns altres criteris més de fons en els quals em voldria aturar un moment. Hi ha uns criteris més de fons, voldria buscar-los si són, que assenyalin si hi ha alguna concepció pròpia de l'administració pública, de la relació entre el poder públic i els ciutadans. Si respon aquesta reforma normativa a una determinada visió de lo que és la relació estat-societat. I per tant, bàsicament, a principis, a criteris, que ens situïn la posició del ciutadà enfront de l'administració, etc. Si hi ha algun element ideològic de fons. Formalment, en els principis generals que es contenen tant a la llei 39 com a la llei 40, jo diria que formalment no hi ha una innovació clara de quins són els principis que regulen l'actuació de les administracions públiques. Es reprodueix el que ja està a l'article 3 de la llei 3092, hi ha poca novetat aquí, podríem dir, tot i que, si es destaca, aquests principis de l'article 3 de la 3092 que s'apliquen a les administracions públiques, ara s'apliquen al sector públic en general. No només a les administracions, sinó al sector públic. I el sector públic en general, no entro a fons, però inclou també entitats privades en la mesura en què puguin exercir potestats públiques. Això és sector públic. I se li apliquen els principis d'actuació propis de les administracions públiques. Aquest és un element interessant. Vol dir que davant d'una eventual dinàmica cap a la utilització de mecanismes de transferència de potestats públiques a entitats privades, tinguem un últim llaç de connexió, no desconnectem del tot amb el poder públic,
aquestes entitats privades, en la mesura en què exerceixen potestats delegades, atribuïdes, etc., funcions públiques atribuïdes per l'administració, se subjecten, com a mínim, als mateixos principis, després veurem, s'haurà de veure al seu moment, si també procediments, però com a mínim els mateixos principis, de les administracions públiques. Dic de pas que amb aquesta enumeració de principis, curiosament, no s'ha aprofitat per incorporar com un principi general d'actuació del sector públic el principi de bona administració. El principi de bona administració, que està en l'article 41 de la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea, que els tribunals espanyols, alguna jurisprudència, doncs, intenta incorporar-ho com un principi de dret intern, en l'aplicació d'aquest principi. El Tribunal de Justícia Europeu ja s'ha cuidat de dir que no, que el principi de bona administració s'aplica a l'actuació de les administracions europees i les relacions dels ciutadans amb l'administració europea, no en, en les relacions internes amb els estats, a menys que cada estat incorpori aquest principi de bona administració. Bé, la llei 26-2010 sí que l'ha incorporat, la nostra llei, amb un contingut concret, en l'àmbit de la llei estatal no hi és, no s'ha aprofitat l'ocasió. No ho sé. Per tant, com a principis generals, estem, diríem, no hi ha grans novetats. Però sí que hi ha una ideologia de fons que està en la memòria de l'avaluació d'impacte, que està en l'informe Cora, que està en diversos elements. I es diu expressament: les administracions públiques, lluny de constituir un obstacle per la vida dels ciutadans i les empreses, han de facilitar la llibertat individual, les oportunitats i el desenvolupament de la iniciativa personal i empresarial. Contrastem-ho amb, amb el preàmbul de la llei 3092, el règim jurídic 3092. La Constitució consagra que l'administració és instrumental i el seu règim jurídic ha de permetre integrar-se a l'administració en la societat a la que serveix, com a instrument que promou les condicions perquè els drets constitucionals de l'individu o dels grups en què s'integren, que integren la societat, siguin reals i efectius. L'administració integrada en la societat, que promou, a la seva vegada, la integració de les persones i els seus grups dintre de que sigui efectiu. 3092. En l'actualitat, l'administració ha de permetre deixar fer el desenvolupament de la iniciativa personal i empresarial. Hi ha una certa idea, sí, un cert concepte de que l'administració és una càrrega pels ciutadans, no és un servei pels ciutadans, és una càrrega. Aquesta és la concepció que hi ha en el fons. I això es tradueix amb algunes petites, petits indicis en els textos normatius que m'assembla no podem passar per alt. Em limito a dos aspectes. Administració i llibertat. Binomi administració i llibertat dels ciutadans. I binomi administració mercat. Llibertat de les empreses. Això són les pedres de toc que veurem si realment aquestes reformes administratives aporten alguna nova concepció. Bé, per no entretenir-me massa, vaig directament al primer punt, administració i llibertats. Hi ha un aspecte de les relacions ciutadans-administració que hem descuidat molt. Hem parlat molt, sempre, i amb una visió garantista, dels drets dels ciutadans, dels drets dels interessats en el procediment, dels drets dels ciutadans com a tals ciutadans. Si l'article 35 de la llei 3092, tot i que parlava de drets dels ciutadans, en realitat era dels interessats en un procediment. Ara, la llei de procediment distingeix drets dels ciutadans, drets dels interessats, en un procediment concret. Bé, fem un pas. Però hi ha un aspecte que no hem parlat gaire, ni a la doctrina administrativista, ni
i en general, els deures dels ciutadans. Els deures dels ciutadans. Perquè en un estat de dret i en un estat social els ciutadans tenim deures. Tenim deures constitucionals, tenim deures legals en relació a l'administració, en la mesura en què l'administració pública és la representant legítima, servidora dels interessos generals, representant legítima de, o executora legítima del govern representant d'aquesta societat. No hi ha una regulació molt clara, constitucional ni legal, de quina és la posició dels ciutadans en general, en quant a subjectes que tenim deures amb l'administració. Hi ha legislació sectorial, tota la que vulgueu, evidentment, en relació a cada tipus d'intervenció administrativa, etc. Però no una situació, poso per cas, que digués en les seves relacions amb l'administració, els ciutadans només tenen els deures i les obligacions que s'estableixin en virtut d'una norma amb rang de llei. No. Seria una plasmació d'un principi ínsit en el principi de llibertat individual que està en la Constitució i que seria la plasmació administrativa. No tenim altres deures que els que s'estableixin en virtut d'una norma amb rang de llei. Bueno, a veure com es tracta això en la legislació positiva. L'article 39 de la llei 3092 el recordem, es titula Col·laboración de los ciudadanos. Col·laboración de los ciudadanos. Els ciutadans estem obligats a facilitar informes, inspeccions i altres actes d'investigació solo en los casos previstos en la ley. Reserva de llei per imposar obligacions en els ciutadans en relació a l'administració. Això val per tots els àmbits d'actuació administrativa, siguin tributaris, siguin mediambientals, siguin, etcètera, facilitar les inspeccions, donar informació, quan una llei m'ho imposi. Principi fonamental de llibertat dels ciutadans. Reserva de llei. Article 18 de la llei 39/2015 de procediment administratiu comú. Les persones, ja no diu els ciutadans, les persones, i potser no és qüestió de gènere o no de gènere, potser sí, o potser, què vol dir persones, vol dir ciutadans, empreses, les persones col·laboraran con la administració en los términos previstos en la ley que en cada caso resulte aplicable. Y a falta de previsión expresa, facilitarán a la administración los informes, inspecciones y otros actos de investigación que requieran para el ejercicio de sus competencias. Después continúo, patatín, patatam, salvo caso, no sé qué. Si no hi ha previsió expressa en la llei, estem obligats, tots, a facilitar informes, inspecciones y otros actos de investigación que las administraciones requieran para ejercer sus competencias. O sigui, ha desaparegut la reserva de llei, estic ara sent una miqueta simplificant, però ha desaparegut la reserva de llei sobre el principi de llibertat dels ciutadans, poguent-se imposar obligacions en relació a l'administració, a falta de previsió expressa per la llei, per la pròpia administració, mentre s'entengui que ho necessita per l'exercici de les seves competències. He de dir que el dictamen del Consell d'Estat sobre aquest projecte de llei no va fer objecció amb aquest precepte. Va dir, bueno, d'aquesta manera, diu, es converteix en regla general el que ja està amb altres normes, etc. I passa una miqueta per sobre d'aquesta, crec jo, novetat important en quant a la concepció de fons que hi ha a la llei, més enllà dels detalls, dels terminis, o no sé, no, concepció del que és l'administració, del que és el ciutadà. Hi ha potestats implícites a l'administració? Es podran obligar a fer tot allò que requiera l'exercicio de sus competencias, a falta de previsió expressa. Sempre havíem dit les potestats administratives s'han de traduir de forma expressa per la llei. No.
Si no hi ha prohibició expressa, potestats implícites, les que requiera l'exercici de sus competències. No s'amaga que darrere tot això hi ha la lògica que ha guiat l'orientació de la llei de l'administració tributària. Aquesta llei s'ha fet des de dintre de l'administració per un ministeri que ara es diu d'Hisenda i Administracions Públiques, per tant, l'administració pública no és més que un apèndix de la mainstream, que és el pensament central, que és la hisenda pública, és la recaptació pública, la reducció del dèficit, i l'administració que no molesti, etc. Ara, si ha d'intervenir amb aquests efectes, amb aquesta lògica d'obtenir alguna qüestió dels ciutadans, no cal reserva de llei. Aquest tipus de qüestions es plantegen també, o es podrien plantejar també, en relació a la regulació que fa el projecte de llei de les mesures provisionals. Les mesures provisionals en un procediment administratiu, que està en l'article 56.2 de la llei de procediment. Si agafem la regulació actual, l'article 72 de la llei 3092, recordarem que abans de la iniciació d'un procediment administratiu, l'òrgano competent, mesures provisionals abans d'iniciar el procediment, podrà adoptar les medidas correspondientes en los supuestos previstos expresamente por una norma de rango de ley. Ojo que subraya. Supuestos previstos expresamente en norma de rango de ley, en mayúsculas. Per tant, qualsevol actuació administrativa prèvia a un procediment, per tant, sense procediment, perquè no sigui una via de fet, perquè no sigui una via de fet, una suspensió immediata, una paralització, un tancament de local, un tancament, etc. Una actuació, perquè no sigui de via de fet, ha d'estar prevista expressament en norma con rango de ley. Anem ara a l'article 56.2 de la llei de procediment, el mateix. Antes de la iniciación del procedimiento, el órgano competente podrá adoptar de forma motivada las medidas provisionales que resulten necesarias y proporcionadas. Res de supuestos previstos expresamente en norma con rango de ley, las que resulten necesarias y proporcionadas. Y después continúa. De acuerdo con lo previsto en los apartados anteriores, podrán acordarse las siguientes medidas provisionales, cert, enumera la llei, la pròpia llei ja enumera quines són, és cert, podrà adoptar las siguientes medidas provisionales en los términos previstos en la llei 1-2000 de 7 de gener d'enjutjament civil. Aquí ve la llista de les mesures que poden prendre i acaba, i aquelles altres medidas, finalment, que para la protección de los derechos de los interesados prevean expresamente las leyes o que se estimen necesarias para asegurar la efectividad de la resolución. Fixeu-vos bé, s'equipara, en el fons, a l'administració amb el jutge. L'administració pot fer tot el que pot fer un jutge, no sent un jutge. Aplicació de les mesures previstes a la llei d'enjutjament civil i de totes aquelles altres que estimi necessàries per assegurar l'efectivitat de la resolució d'un procediment que encara no ha començat. D'un procediment que encara no ha començat. Bé, hi ha, si voleu, doncs, amb aquesta degradació de la reserva de llei, uns tintes, algú ha dit, algun autor, hi ha aquí unes componentes autoritàries amb aquesta reforma normativa, pel que fa a aquest aspecte de la relació administració-ciutadans. És cert que això té una explicació, i és que davant l'evolució de les tècniques d'intervenció administrativa que han passat de la intervenció prèvia, l'autorització prèvia, la llicència prèvia, etc., i s'ha anat alterant el mecanisme d'intervenció administrativa i l'administració és posterior, el ciutadà començarà l'activitat, farà la comunicació, farà la declaració responsable, però l'administració actuarà a posteriori,
És cert que s'han de reforçar les actuacions de l'administració que no tenen un procediment previ perquè l'ha començat l'activitat al particular i l'administració es pot trobar amb fets consumats que ja ha iniciat el particular i, per tant, ha de reforçar els seus mecanismes d'intervenció. Això és cert. Això és cert. Per tant, la lògica que explicaria aquest enfortiment de les mesures provisionals tindria aquest sentit. Però, cuidado, això no impedeix que hi hagi d'haver un escrupolós respecte a la reserva de llei quan es tracti de mesures que afecten a la llibertat individual, com poden ser o a l'exercici d'activitats econòmiques com poden ser les que es poden adoptar. Per tant, no hi ha una filosofia, jo diria, en general, de garanties del ciutadà, de les seves llibertats, sinó, sí, sota la veu de que l'administració no sigui una càrrega, a l'hora de la veritat, quan necessita mecanismes d'actuació davant de l'actuació dels particulars, davant del seu exercici, les seves llibertats individuals o econòmiques, prescindeix de la llei i actua de manera directa. Una altra manifestació d'aquesta visió, diríem, poc preocupada per les garanties, diguem-ho així, poc preocupada per les garanties de la llei, és la regulació dels recursos administratius. Perquè, anava a dir, la no regulació, és a dir, els ha deixat com estaven. El que és el mecanisme de garantia que ofereix una quantitat de dèficits de funcionament per totes parts, el sistema de recursos, que necessita realment una reforma profunda, que és objecte de reflexió per part de tots els administrativistes, etc. S'ha de modificar el sistema de recursos. Tots ho sabem, que el recurs d'alçada és un recurs que funciona poquíssim, que la jerarquia avui dia funciona a través de les directrius, les instruccions, les circulars, etc. I que el recurs d'alçada no dona satisfacció percentualment com a garantia als ciutadans, segueix sent una càrrega per poder accedir a la jurisdicció, etc. etc. Tots ho sabem. Sabem que hi ha una regulació idèntica o molt idèntica del recurs obligatori per esgotar la via administrativa, que és l'alçada, i del recurs de reposició, que és potestatiu, però el seu règim jurídic, els seus efectes, etc., és pràcticament idèntic, a banda del còmput de terminis, etc. Tot això requereix una reforma profunda. I no s'ha tocat. És més, s'han suprimit les reclamacions administratives prèvies a la via civil i laboral, amb una confessió, en el propi preàmbul de la llei, s'han suprimit vista la seva inutilitat. Perdoneu, però ho dic amb tota la serietat. És la confessió del defalliment de l'estat de dret, que existeix un mecanisme de garantia en mans de l'administració per resoldre adequadament les reclamacions prèvies i donar satisfacció a les pretensions dels ciutadans, no ha funcionat. Volem dir, jo a l'administració no li he fet cas amb aquests mecanismes de garantia. No és que no hagi funcionat per defectes estructurals del sistema. No. Puguem funcionar, jo a l'administració decideixo prescindir d'un mecanisme de garantia. Em trec de sobre això, que vagin el jutge ordinari, el jutge civil, el jutge laboral, etc. Això és la confessió del defalliment de l'estat de dret en aquest aspecte concret de les mecanismes de garantia. El tema de recursos, repeteixo, no s'ha tocat, el poc que es toca, jo crec que també denota aquesta falta de garanties o aquesta falta de sensibilitat per les garanties. Molt concretament, s'introdueix la previsió de que no es puguin sol·licitar pràctica de proves que no s'haguessin realitzat en el procediment ordinari, ara en via de recurs no es poden fer. Home, si hi ha una ocasió abans d'arribar a la via judicial d'incorporar nous elements de judici en la resolució administrativa, no, aquí revisem l'acte administratiu tal com era, com si s'hagués aturat en el temps, i per tant res de nous elements de judici, nous elements de prova. Bé, o sigui que valoració, jo diria, discutible sobre la posició que té o la percepció que es té de l'administració en relació a la llibertat dels ciutadans. I per últim, per acabar, acabo ja, administració i mercat. Seria l'altre àmbit, les llibertats econòmiques, administració i mercat.
Seré molt, molt, molt sintètic aquí. Sembla com si amb l'actual configuració s'hagi reincorporat o s'hagi incorporat una espècie de principi de subsidiarietat en la relació administració-mercat. Primer que actuï el mercat i només allí on no arribi el mercat que actuï l'administració. Està molt bé, però això a la Constitució no hi és. A la Constitució no hi és aquest principi de subsidiarietat. Si vol reformar la Constitució, que es posi. Però la iniciativa econòmica i la iniciativa d'actuació pública està reconeguda expressament en la Constitució. Per tant, no hi és. I en canvi, sembla que es vol incorporar. I em fixo en un precepte concret. Me'n vaig ara a la llei de règim jurídic del sector públic. La llei de règim jurídic del sector públic, article 86, que regula el que coneixem com a medis propis, els medis propis, és a dir, la possibilitat que l'administració utilitzi les pròpies estructures productives per abastir-se de béns i serveis en lloc de contractar-los al mercat. Per exemple, l'administració pública utilitza l'escola d'administració pública, disculpeu, per prestar un servei de formació, perquè té un medi propi, que és una escola de formació pròpia, i per tant, doncs, no necessàriament ha d'acudir al mercat d'altres escoles de formació perquè facin aquesta formació. No? No hi ha una subsidiarietat. Pot actuar directament el medi propi. És un exemple que em ve a mà perquè estem avui aquí. Bé, doncs què diu? Què diu l'article 86 de la Llei de Règim Jurídic del Sector Públic? Tenen la consideració de medi propi o servei tècnic quan s'acrediti que, a més de disposar de medis suficients i idonis per realitzar les prestacions en el seu sector d'activitat, es doni alguna de les circumstàncies següents. Que sigui una opció més eficient que la contractació pública i que resulti sostenible i eficaç aplicant criteris de rendibilitat econòmica. És a dir, pregunto, es vol estar dient que només es podran utilitzar els medis propis, ja sigui de formació, ja sigui de producció de béns i serveis de qualsevol tipus? Serveis sanitaris? M'atreveixo a posar l'interrogant. Obtenció de béns i serveis per l'administració i subministraments, només es podrà obtenir-los de si mateixa l'administració si és una opció més eficient que la contractació pública i resulti sostenible i eficaç aplicant criteris de rentabilitat econòmica. De manera que, si el mercat ho fa més barat, tanca el medi propi. No anava a dir tanca l'escola, tanca el medi propi. És veritat que es vol dir això? És possible que hi hagi altres interpretacions. Això lliga amb altres de preceptes de la pròpia llei de règim jurídic de l'estat públic que acaben dient s'ha de liquidar, es diu literalment, l'estoc de medis propis que té l'administració ja existents. L'estoc. Tenim aquí una sèrie de parques de maquinària d'obres públiques, etc., o impremtes de no sé on, etcètera, serveis de cartografia. Diu, en 6 mesos, diu la llei, hem de fer un repàs de tot això i si no són més eficients amb criteris de sostenibilitat que la contractació pública, tancats. Liquidar l'administració, liquidar-la. Des del punt de vista de l'eficiència, la sostenibilitat, etc. Estic simplificant una mica, em disculpareu, però volia donar aquest crit d'atenció sobre una eventual visió subsidiària de l'administració. L'administració fa nosa. El que pugui fer, que ho faci el mercat. No pugui fer, que ho faci el mercat, l'administració fa nosa. Bé, en definitiva, i amb això acabo, jo crec que es pot concloure que com a plantejament general, sense perjudici dels estudis que continuen tot el dematí, etc., hi ha orientacions ambivalents. L'administració eficaç,
a la qual li preocupen menys les garanties que l'eficàcia, una administració que no estorbi, ni amb el procediment ni amb la seva actuació econòmica, però que tingui medis forts d'intervenció sobre els ciutadans quan convingui i, per tant, que els ciutadans tampoc estorbin a l'administració. És una trista conclusió. Moltes gràcies.